Mentrestant, el govern d'aquí de les Illes manté que no té cap sentit exigir proves PCR als hotels perquè la mobilitat internacional ja es controla. La presidenta Francina Armengol considera que es tractaria més d'un gest de màrqueting que de realitat. Montserrat Vallribera segueix el ple del Parlament. Montserrat, bon dia. Què proposa l'executiu? Sí, ho ha dit en resposta a la pregunta que li ha formulat el diputat del grup mixt, Josep Castells. Li ha plantejat que si el govern d'Espanya no aprova les proves en origen pels viatgers nacionals als ports i aeroports de les Balears, que sigui el govern autonòmic qui adopti aquesta mesura alternativa. Armengol, però, de moment ho descarta perquè diu són més eficients les proves en origen, que el govern no hi renuncia i que continua treballant amb l'executiu central. A més, també ha destacat que el govern de les Balears ha adoptat altres mesures, com per exemple oferir PCR gratuïtes als residents de les Balears que viatgin a les illes pel pont de desembre. Va de mantenir una situació sanitària positiva per mantenir els negocis oberts. I per aconseguir aquest objectiu, crec que no hem de descartar cap possibilitat i hem d'estar preparats. Si l'Estat no dona resposta a les demandes que nosaltres els hi fem, poder actuar amb les nostres pròpies capacitats i les nostres pròpies potestats. En aquest pont de la Constitució fem un mecanisme extraordinari i convida tots els ciutadans de les Illes Balears que hagin de venir a passar el pont de la Constitució, que cridin en 900-971, que demanin cita, que se puguin fer la PCR gratuïta a cada una de les illes de la nostra comunitat autònoma per poder tenir aquesta tranquil·litat també a l'hora de venir a la nostra comunitat autònoma en condicions de salut tant per estar amb la seva família com amb els seus amics. Nosaltres exercim les nostres competències i la nostra obsessió és protegir la població d'aquestes illes. El conseller de Model Econòmic, Iago Negreruel, ha avançat que la setmana que ve s'aproparan les ajudes per a bars i restaurants que ho necessitin puguin comprar els aparells per purificar l'aire. D'altra banda, enfrontament tens entre Vox i la consellera de Salut per les visites als majors ingressats a les residències. Lo que necesita el sector es que usted sea pionero, sí, pero en crear certidumbre, en no llegar tarde, en consensuar las medidas a priori, en ayudar a las empresas, a las familias, en pagar a los autónomos, en pagar los ERTEs, en reivindicar a Sánchez los fondos de hostelería y turismo que no llegan y en crear seguridad jurídica. En todo eso tiene que ser pionero, que no lo es. Se trabaja con el sector, lo vieron la semana pasada y lo vieron. Sí que innovamos y sí que inventamos cosas. ¿Sabe por qué? Porque como ustedes sabían, eres despidos y bajar los salarios y precariedad. Y ha habido que inventar, cambiar todo eso para tener soluciones de protección y que las empresas de nuestras islas, los trabajadores, estén protegidos. Tienen la despachatez de llamarnos a nosotros inhumanos. Ustedes que tanto se emocionan cuando Mohamed viene a reunirse con Mostafá, saltándose todas las normas españolas en materia de extranjería, mientras dejaban morir en las residencias a nuestros mayores sin poder contactar con sus familias para darse un último adiós. No tienen vergüenza. Me deja perplexa la seva preocupació per les persones, per persones vulnerables, quan el seu partit se caracteritza diàriament per anar en contra dels col·lectius, immigrants, LGTBI, el sindicat, les dones, etc. Me deixa absolutament perplexa, senyora diputada, perquè és que això sí que no té ni coherència ni remei. I una setmana més les portes del Parlament han estat escenari de dues protestes. Una d'elles de la plataforma contra els desnonaments, reclamen més ajudes i denuncien que en el marc d'una crisi econòmica derivada per la pandèmia es continuen desnonant famílies. L'altra concentració ha estat protagonitzada per l'Associació d'Empresaris de Parcs Infantils. Lamenten que, tot i que se'ls ha permès tornar a obrir després de 9 mesos tancats, diuen que la seva imatge ha quedat tocada i per això reivindiquen el suport explícit del govern. Nosaltres necessitem ajudes perquè ja estem a lo darrer. Ja no podem més, tenim molt de gastos i necessitem que ens ajudin, perquè és que si no estem tancant un darrere l'altre.